En setembre les entrevistes en els caps de llista autonòmica per als diferents partits de la província de Castelló, Rafa Simó. Eh, encantada de poder saludar-te en esta caïra hacia al Parc Rivalta. Cap de llista per a les autonòmiques, eh, per al PSPB-PSOE. Te coneixem, t'hem vist en, en, la tele, eh, una trajectòria política eh, també contundent, però un poc de tu, de, de la teua vida personal, pare de família, conta'm. Bé, doncs pues, eh, fa pocs dies vaig complir quatre anys de, de casat i tinc un xiquet de... Estos dies farà 14 mesos, el que vol dir que l'esquena de moment la tenim aixina aixina i tenim la sort d'estar de, de estar tots molt sants, molt contents i, i gaudint de, de la paternitat de manera primerenca, que, que és un món per descobrir, però que, però que és il·lusionant i que te, te dones compte com t'ha canvia la vida quan, quan tens un xiquet i sinó que molt, molt feliç. Estes serien eh, unes altres eleccions que has viscut, eh, però de diferent manera, perquè les primeres van ser com a regidor per a l'Ajuntament de Castelló, els últims anys els has passat com a president d'autoritat portuària. Canvi radical? És un canvi radical de, de tot lo anterior a, a, a esta campanya que, Sí, la, la, la veritat és que fent una miqueta de, de repàs, jo no fa ni, ni 8 anys que estic en política. En 2015 van ser les meves primeres eleccions, me vaig incorporar com a independent, ni tan siquiera estava afiliat al Partit Socialista en la llista d'Amparo Marco. Aleshores, en aquell moment la campanya la vaig veure una miqueta més eh, involucrat, però, però era tot nou per a mi i, i no me requeria de, de molta implicació. En 2019 sí que la van viure d'una manera diferent després de quatre anys eh, a l'Ajuntament de Castelló i ha una implicació molt més forta en el projecte d' Amparo i en el projecte Socialista per a, per a Castelló de la Plana. Després vaig, vaig donar el salt a l'autoritat portuària, mos hem vist moltes vegades en, en aquestes càmeres, antes ho comentàvem, això no és el port, però està molt bé, està molt bé també. El Parri, el el parri és el pulmó de Castelló. És una, és una, una meravella. I ara, doncs, pues, eh, un canvi també molt gran, un canvi molt gran perquè, primer, des del punt de vista territorial, jo sóc un, una persona que els últims vuit anys m'he dedicat a, com a mi m'agradaria, a la vocació de servei públic, de servei a la ciutadania, però molt concentrada en la capitalitat o en les grans empreses i grans ciutats, eh, des del port de Castelló, i ara el que faig és, des de l'àmbit territorial, per a tota la província, en aquesta província tan meravellosa i tan diversa que tenim. I, a més, eh, també d'una manera diferent, perquè, al ser el cap de llista, al haver tingut el president Ximo Puig i sa confiança en mi, pues, eh, em toca liderar aquesta campanya a la província de Castelló i és algo una miqueta diferent però molt, molt apassionant. Quin és el paper que té un diputat autonòmic en les Corts Valencianes? Bé, bueno, és un paper fonamental perquè és l'òrgan legislatiu, és tot el que passa, tot el que les bases, que, que el terreny de xoc en el que se juga a la política, i no m'agrada gastar el verb xugar, però en el que se fa política, perquè és algo cosa molt, molt seriós fer política i, i, que afecta el dia a dia de, de les persones, pues passa en, en les Corts Valencianes. Som l'òrgan legislatiu eh, a nivell autonòmic i en aquest sentit eh, té una importància que a lo millor no és tan coneguda per el gran públic, perquè ens estem donant compte de però tu a què vas? Entonces, la gent dubta i li fem l'explicació, fem fem el, el recorregut, però, però bueno, la veritat és que és un òrgan en el que jo estic molt il·lusionat de formar part, com no tinc tampoc ningú tipus de dubte que Ximo tornarà a ser president de la Generalitat, també pues esperem que, que potser pugui ser també part d'aquest govern valencià, de més estar en les corts. Quines són les obligacions que té un diputat autonòmic? Perquè és important en aquesta societat democràtica saber quines són les nostres obligacions i, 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 i tam, els deures que tenim, les obligacions, però en definitiva saber què podem exigir-li els ciutadans a un diputat autonòmic. Jo sempre dic el mateix eh, i, i, i és una cosa que tu t'ho has sentit escoltar-me moltes vegades, t'ho he escoltat moltes vegades. I és que la primera obligació, més enllà de temes més tècnics, de temes més administratius i demés, és conèixer la nostra província, conèixer quines són les necessitats, els problemes, les preocupacions de, dels nostres veïns, d'aquests quasi 6.000 eh, companys de, de, de projecte de província, perquè això és la primera pedra per a poder construir el que després se fa en les coses. Si no coneixem les necessitats del territori, després no podem aportar en la, dialéctica parlamentaria a la hora de hacer jays, a la hora de hacer comisiones, a la hora de aportar esa visión, porque Castelló, pues al final son el hermano pequeño, pero de una manera, de, de esta gran comunidad y es muy importante que los diputados eh, autonómicos de eh, Castelló siguen conecedores de qué es el que necesita la nuestra provincia. Además, es una provincia tan diversa y tan... peculiar i meravellosa com la nostra. Mm. I en aquest sentit, a partir d'ahir, en aquesta primera pedra tan gran per a poder començar a construir, el treball d'un diputat autonòmic és poder inculcar a les normatives sectorials diferents que se fan a les Corts Valencianes i sa visió de Castelló. És, diguem, el reivindicador de la província de Castelló en les Corts Valencianes. Hi ha una part que sí, però a mi sempre que parlem de reivindicar m'agrada pensar i m'agrada dir i m'agrada ficar en pràctica que si ens quedem únicament en reivindicar, nos quedem en una part molt menudeta del nostre treball. Eh, la reivindicació ha d'anar acompanyada d'implicar-se, de, de fer, de treballar, de transformar aquesta reivindicació en lleis, en propostes, en polítiques, en accions que després tornen a tocar terra, perquè si no el cercle no s'acaba de tancar. Si agarrem les preocupacions dels nostres veïns, les passem per aquesta màquina de legislar que és les Corts Valencianes, però després això no té una aplicació correcta, òptima, esperada per a eh, solucionar les preocupacions de la gent de, de, de Castelló, no haurà servit absolutament per a res. Entonces, a mi m'agrada reivindicar, però a mi m'agrada també fer. Bona proposta, Isa, reivindicar i fer. Una radiografia de com està la província de Castelló i així allà entrem en matèria per saber com està, com és la visió de Rafa Simó de com està la província. General, econòmica... Bueno, mira, a veure, Eh, la província de Castelló, jo crec que dins de la pròpia província tenim diverses províncies. Jo crec que eh, està molt clar que la costa no té més mateixos problemes que té l'interior, tenim un nord que, que a vegades se senten el petit feo de l'hermano petit que diem abans i això també n'hi ha que resoldre-ho. Eh, tenim actualment uns sectors econòmics eh, que necessitem diversificar. És veritat que la província de Castelló ha aguantat millor les, les dades d'atur, de, de els moments de crisi econòmics perquè hem tingut una indústria, tots els països desenvolupats... El sector de la ceràmica. Per exemple, per exemple és, és evident que el sector sense la ceràmica no seríem castelló, jo sempre ho dic, castelló és ceràmica. Som altres coses, però castelló és ceràmica. I ho hem parlat també quan, quan estava a la presidència de, de Port Castelló, que necessitem fer més gran i sa tarta. És a dir, Ferme gran la tarta de la cerámica, pero Ferme es gran también la tarta de las actividades económicas que tenemos en la nuestra provincia. Tenemos en el Polígono del Serrallo una oportunidad única para seguir ampliando en industrias de valor a fechit para el nuestro territorio, que eso tiene actividad económica, tener puestos de trabajo... Evidentemente, tenemos que salvar la cerámica, reivindicar. al govern central que les ajudes siguin més àgils, però també fent com ha sí, fet el govern... Sí, de... perquè fa tres dies que se van reunir en el ministre i li van dir que el que esperen és que arriben, però que arriben en la mesura en què puguen fer eh, a les empreses competitives respecte als eh, països que, que són competència nostra. Com deia abans, reivindicar i fer. És veritat que n'hi ha que reivindicar el govern central, nosaltres no estem satisfets amb la proposta de, del govern central per a les ajudes a la ceràmica, estàvem menys satisfets al principi quan no se va ficar a, a, a les frites i als esmalts, afortunadament ara sí que estan. És veritat que me diuen tant la part de patronal com de sindical que, que de la reunió de l'altre dia van a ser algo més esperançats, esperem que aquesta esperança se convertisca en algo. Jo la implicació este en en aquest assunt és evident. Jo sóc una de les persones que he signat ese document que se va a portar al ministeri, perquè en el moment que que se va a signar el president de l'autoritat. La històric, Puntura no, que, històric, que empreses i sindicats firmen conjuntament i facen una mateixa reivindicació. Significatiu de que cal eh, que el govern central atenga a a aquestes necessitats. Reivindicar i fer i ahir el govern de Ximó Puig ha demostrat que, que ha fet, ha ficat a disposició de les empreses 100 milions d'euros, dels quals ja s'estan tramitant al voltant de 70 milions d'euros, el que vol dir que, que aquestes ajudes estan servint. I també ha sigut una cosa que jo crec que és molt important. Eh? I aquest tipus d'ajudes tenen que anar lligades també al manteniment dels llocs de treball. No poden servir únicament per a, per a problemes puntuals de, de liquidat de, de, de les empreses. Tenen que anar associades necessàriament al manteniment d'aquests llocs de treball que tan importants són per a la província. De Castelló. Sí, però el sector taulellet el tenim més, diguem, a la costa. L'interior de la província de Castelló viu de la, del ramat, viu de l'agricultura o podria viure del turisme. I ara una part important de l'interior no pot viure ni del turisme perquè se ho ha fotut el foc entre els incendis de l'estiu passat i els de fa unes setmanes. I després hi ha un problema molt greu, és la burocràcia, Rafa. Eh, eh, per a muntar una granja del que siga, se tiren quatre anys, cinc anys. La burocràcia està matant i enterrant també als pobles de l'interior. Hi ha que fer alguna en defensa, perquè paga el mateix impost el bar de Castell de Cabres que el que està en la Puerta del Sol de Madrid i no té la mateixa, i no té la mateixa, no no té la, el mateix tràfic de gent i té molta més importància el bar de Castell de Cabres que el que està en la Porta del Sol. Una puntualització amb les millores fiscals que la llei antidespoblament proposa, amb les millores fiscals que ja s'han dut a terme, amb l'agència valenciana d'antidespoblament, no paga el mateix, perquè ja n'hi ha unes deduccions fiscals tant per als ciutadans com per a les empreses que estan instal·lades en zones de risc de despoblament. Vull dir, fer reivindicar i fer. En el tema de la burocràcia tens eh, tota la raó, jo la patit. La patim tots, és a dir, igual que la patixen els ciutadans, la patim és que treballem en les administracions. Jo vaig, eh, me vaig trobar quan vaig entrar a l'Ajuntament de Castelló, un, un municipi, com és la capital d'aquesta província, sense plat general. La primera reunió que vaig anar a València a parlar en els tècnics, no en els polítics, en els tècnics, ells diuen, sense cap tipus de, de problema, que eh, els anys de mitja per aprovar un pla general en 12 anys. Jo els dia, eh, me vaig escandalitzar, vaig dir, és es que, entonces el que proposes, fins a que ho després aprova, no dona les solucions. Hi ha pobles no de l'interior que fa 25 anys que tenen el pla general encara per aprovar. O 20 anys. O sigui, això està passant en aquests moments. I ahí ens hem de fer una reflexió també global, perquè quan estem... La burocràcia, quan parlem de burocràcia és una cosa molt més ampla i, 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 té moltes vessants i és... Eh, moltes qüestions. Jo crec que, que vivim en un procediment administratiu que és, i que s'entenga el que vull dir, excessivament garantista. I això el que provoca és que n'hi ha excessius filtres, excessius temps, Siempre que a el procedimiento, el pota a yargar, porque ni a Chen que le interesa chugaran esa burocracia y allargala. Siempre tenían intereses de algo que bosfera algo de una manera más rápida, pero al lo el que está al costa no le interesa y va a fijar recursos y va a Entonces, ¿y se de garantisme el Tindriem que que bore que de qué manera el resolver? Siempre la patronal parla del, del silencio administrativo después de, de seis meses. n'hi ha, ha, qüestions que tindríem que, que, que veure de quina manera se poden resoldre. Me preocupen diverses coses. Un jove avui en dia, eh, eh, tu encara estàs criant, però jo ja tinc el problema del que ha acabat el grau o la formació professional i va a la recerca de treball i resulta que totes les ofertes que hi ha, el 90% o 95%, les empreses te demanen com a mínim dos anys d'experiència. Entonces te trobes que has tirat 300 currículums i com a mínim dos anys, tres anys, quatre anys d'experiència. què anem a fer en aquests joves que estan buscant treball, que no se poden independitzar, els pares volen que se'n vagin de casa, que visquen la seva vida, que mos diguin tranquils, però té que haver una garantia. I aquest excés de garantisme que, del que parlàvem fa uns minuts, ara hauria de traduir-se per a garantir que els joves tinguin una eixida, La, la emancipación de Echóves es uno de los problemas que, que el presidente tiene como una de las cosas a resolver en la segunda legislatura, porque no puede ser que los valencians, los españoles, tengan una edad de, de emancipación perdamún de, de la mitad europea. Y para poder resolver ese problema, hay varios factores que hay que trabajar. Uno es el tema de la vivienda, que será, es ya un temes en la agenda. política no únicament valenciana, sinó estatal. De fet, valenciana fa anys que, que, que s'està treballant. En aquesta última legislatura va haver una conselleria específica de, de, de vivenda perquè sabíem que era un, una problemàtica. Anys enrere eh, era una direcció general que, a més, era en altres competències. Vull dir, que, que, que estan ahí els fets de, de com el president Puig se preocupa per, per el tema de, de la vivenda, n'hi ha eh, ajudes al, al lloguer per a joves i demés, però és veritat que tenim que, que d'alguna manera, millorar la inserció laboral per als joves. I ahir n'hi ha, ha diverses eh, maneres d'actuar. N'hi ha una que és fomentant la formació professional. Eh, és, un, és una obvietat que qualsevol estudiant, qualsevol jove que eh, acabe un estudi de formació professional, té treball el dia següent en el 90% dels casos. Així tenim grans exemples, com per, per exemple és la formació dual amb Però això és la formació professional, però en els I graus... I després, en els graus, el que n'hi ha que fer és, i ho estem intentant fer també des de la Generalitat, algun tipus d'ajudes per a les empreses, que ja les tenen actualment, des de la vora se fan ajudes per a empreses, que si tu contractes joves que estiguen preparats, o inclús sense cap tipus de titulació, i les empreses tinguen uns beneficis, unes ajudes per part de de, de la Generalitat Valenciana per a que li costi menys. és una manera d'incloure's. També n'hi ha una altra, que són els programes d'empleo de, públic, com són els empujos, encujos i demés, que els ajuntaments els serveixen per a poder tindre, poder, poder, eh, eh tindre el seu, de manera eh, temporal persones joves treballant a l'Ajuntament i també serveix com un primer contacte amb l'administració i amb tot el que envolta l'administració. Jo, quan treballava a l'Ajuntament de Castelló, va haver diversos joves de menys de 30 anys que van entrar a l'Ajuntament, van estar un any treballant a l'Ajuntament i després van acabar treballant per a empreses que tenen relació amb l'Ajuntament, perquè és una manera de donar-se a conèixer, de veure la frescura, les noves idees, tot el que aporta a la joventut que tant tan de bo és. És es que, es que eh, eh, la fórmula ideal seria eh, el coneixement dels veterans en la joventut, perquè això és una fórmula magistral que funciona sempre a la perfecció, perquè hi se mescla la sabidoria, les ganes de menjar el món. I, eh, de un a l'altre, dels joves als majors, som una generació sàndwich, tenim els nostres pares, tenim els nostres fills, què passa amb la gent major? No hi ha suficients residències en la província de Castelló i les que hi ha, els usuaris ja estan eh, parlant de que la pujada que va fer la Conselleria d'Igualtat del preu d'uns 800 euros farà impossible que es pugui mantenir eh, eh, perquè hi ha fugues. Ja n'hi ha gent que se n'estan anant de les residències encara que se subvencione alguna part. Però hem de fer un plantejament. Som una societat, som el boom, i, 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 i anem a necessitar més residències. I si la gent de la nostra generació, Rafa, no ho prepara, quan arribem a a tindre aquesta necessitat... Ho compartís, l'anàlisi és compartit al 100%. Eh, necessitem cuidar dels que han fet d'esta de, província, d'esta societat, el que és, que és un lloc meravellós per a viure. De fet, ha estudis que diuen que la comunitat valenciana és la primera opció per a qualsevol altra comunitat d'anar a viure. I la, la província dir... de Castelló ni te lo cuento. Doncs eh, vull dir que, que la matèria prima la tenim bona. I a mi aquest anàlisi que tu has fet, que, que és molt cert i, i, i que és molt encertat, eh, per això s'ha ficat en marxa el pla Convivint. És un pla que serveix per a que, de la mateixa manera que edificant, ha servit per a dignificar els centres educatius de De, de la provincia de Castelló, el pla vivín sirve para dignificar y ser residencia y para poder ficar a la base de las personas que necesiten ganar a una residencia que puedan acceder a ella de una manera también asequible, porque si fueme el edificio pero después es imposible entrar, pero un tema de costos y de mes no servís absolutamente. Para res es verdad que el pla Vivín está en una fase en cara que está el estaco está arrancar, pero pasará el pla Convivín, perdón, pero el pasará igual que al pladifican. al principio costa una miqueta, pero después con cada municipio está preocupándose con los recursos de la chenitat de felices residencias de felices centros de día de felices espacios que siguen agradables para, para la gente mayor que necesita necesita, en cosa de dos años tindrem més de 300 milions d'inversió eh, a la província. Perquè l'interior seria ideal. Eh, mira, el que faríem seria menejar, fer activitat econòmica en pobles de l'interior en llocs meravellosos. Mira, l'altre dia vaig estar visitant el, el que és, diguem, la punta de l'Anza, si m'ha permès l'expressió, del, del Pla Convivint. I és la residència de Sant Mateu s'està fent una obra que, que és un obrón, si m'ha permès l'expressió, i una obra és quasi que un miracle. Sí, perquè si perquè mos inventem paraules coses, que mos agraden molt, no, no. que a vegades resumixen tot. I, I és una obra de més de 12 milions d'euros, que està prou avançada en un lloc com Sant Mateu, que no és despoblament com a tal, però no és una gran ciutat, evidentment. I, i allà eh, anem a tindre quasi que 100... Eh, places per a... Per a, per però a això no a ho no cobrís les no necessitats. Tot, però és una primera punta de llança. S'estan treballant també en residències en altres territoris, com pot ser una segona residència per a Onda, perquè estem parlant de que les residències diguem, més grans seran centres de referència per a la comarca, però és que, a més, en les comarques, ha, en, en els pobles més menuts del resto de la comarca, n'hi haurà centres que seran on els eh, professionals d'aquesta residència se desplaçaran cada dia a un d'aquests pobles per a que la gent d'aquest poble no tingui que desplaçar-se sempre al centre de referència, sinó que si té la necessitat d'anar a un centre de dia, pugui anar al seu poble, ahir cada dia anirà un professional i així la millor residència, com diu el company Pep Martí, és eh, el seu poble. El seu poble. Quant de temps portem en l'entrevista? Això què és? 20, 20, minuts. Ui, tenim que donar-vos pressa perquè tinc un <tots> de coses. Nos fiquem a xerrar? Tinc un de coses. Rafa, eh, comunitat autònoma, vale? eh, la província de Castelló. Eh, sabem eh, que patim un problema en, la, en el finançament d'esta comunitat perquè hi ha comunitats històriques que Fica deu que per ser històriques, pues tenen més drets que la nostra, no només en el finançament, sinó també en la de representants en les Corts valencianes, perquè aシア la comunitat és un 5% per a obtenir representació, en les històriques és un 3. Quan anem a canviar això? O sigui, anem a ser reivindicatius i anem a fer i ja te demane que sigues breu en les respostes vale. perquè tinc molt de coses. Mira, eh, el tema del finançament és molt clar. És d'una injustícia total que va en contra de la Constitució. No és possible... No estem, a, a mi no m'agrada parlar de comunitats. No és possible que un ciutadà de Catalunya, que un ciutadà de, de Reus, eh, repa més diners de, de l'Estat que un de Penyiscola no és possible. I això n'hi ha que resoldre'l, i així el problema de resolució no el tenim tant des d'un punt de vista partidista, perquè, per exemple, a la comunitat valenciana estem tots els colors d'acord, si no és un tema territorial, i n'hi haurà que resoldre, perquè els centralismes no són bons, ni el de Madrid en València, ni el de València en Castelló. Vale. Tenim un problema de seguretat en el camp, la província de Castelló ha pujat en un 3,7% els robatoris en el camp en la província respecte a l'any anterior. La província de València és la number one de tota Espanya. Eh, eh, el camp està patint mogolló. Què, què se pot fer? Què se pot fer per a evitar o, o per a, eh, lluitar contra... El primer que n'hi ha que fer és fer rentable el treball al camp. Porque tenemos un abandonamiento de CAM, defendía una dada que es tremenda, que no sé si, si la conéis, que es que la comunidad valenciana es la comunidad de toda España que en las últimas dos o tres décadas mesa ha aumentado el sol forestal, ahí vol dir que, que mesa ha abandonado. eh, sol eh, de cultiu. Tenim el es que tenim, tenim lo que tenim, els incendis. I, i, I això és un dels anàlisis per a parlar d'incendis, de despoblament i de més, però bueno, ara parlem únicament de, de camp. I ahir el que n'hi ha que fer és, primer, una part d'inversió en tecnologia, en rentabilitat, ajudes, però sobretot també demanar, reivindicar, en aquest cas fer-se pot fer poc, a el govern central més dotació de Guàrdia Civil, que són els que millor controlen aquest tipus de, de problemes. El, el interior, abandonament del camp, evidentment, eh, la província de Castelló cada vegada augmenta, però no hi ha una llei forestal que marque que és el que s'ha de fer en aquests terrenys. Perquè si hi ha hagut incendis és perquè el tenim abandonat. Els municipis, els alcaldes del poble de l'interior, demanen poder actuar perquè al final no ens enganyem. Qui millor coneix el seu poble i el seu territori són els habitants. No els deixen No les deis Podrían, podrían hablar molde y la verdad es que yo, antes lo comentaba en fuera de cámara, por dunas semanas muy intensas, chafán molde de territorio y molde de, de territorio en la, en la par del interior. Y yo creo que, que ni a un exceso de, no sé cómo decirlo, de paternalismo desde los despachos, desde la costa, desde la capitalidad, cava... Ecologismo, ecologismo de Guamí, de España, de de, eh? de España. De... Porque también hay ecologistas que tienen una, una visión. Pero yo creo que tenía una cosa que, que a mí me agramó, lo voy a sentir la atrevida a un alcalde de, de, de un pueblo del interior de nuestra provincia, que dije: que el bosque no es un chardí. No, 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 el bosque hay que gestionarlo, no es cuestión de limpiarlo. Cuando le estén limpiando ya está en Fentar. Lo primero que tenía ha que hacer es una gestión de recuperar cultivos. El, cultivos es el, mejor. el, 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 el cultivo en el interior tiene una doble besan que es tremenda. Una es actividad económica, fixación de población en el interior, y la segunda, en cas de que passi un incendi, perquè els incendis, amb aquest canvi climàtic que, que tenim, amb el tipus de bosc que tenim, el bosc mediterrani és més propens a, a, a incendis, a més a incendis virulents, que no a lo millor el bosc eh, alemany, per ficar un exemple molt senzillet, ho estem veient en... en sí, perquè la sequera juga claro. un paper important en els incendis. I els cultius eh, són el millor cortafuegos per a, per a quan aparegui el bosc. En el moment que aconseguim gestionar aquesta eh, recuperació del cultiu, Després també hi ha que treballar en inversió en brigades forestals, en inversió per a ixe netejar, per a se mantindre en aquelles parcel·les privades també, que ahí n'hi no ha un problema administratiu, tornem a la burocràcia si d'antes, però que no que si hi haguera resoldre. una llei que marcara, és el mateix que quan eh, a l'estar de regidor d'urbanisme eh, qualsevol terreny que hi haguera en la ciutat abandonat, mm -hmm. eh, l'Ajuntament té l'obligació la de dir-li, escolta, vostè, limpia-lo, perquè si no vaig a limpiar-lo jo i li passaré la factura. I si no m'ho paga, li expropi pues pasa lo mateix però si no ho tenim regulat quizá és es la idea eh la millor és mm, una miqueta eh sí sí pero això, el fondo... però en fons però la millor eh recepta contra els incendis és el antidespoblament i en això la, la Generalitat Valenciana amb l'Agència Abans se va constituir en 2020 no se parlava tant d'antidespoblament ara se parla i se fa amb la directora general Janet Segarra en aquest sentit està fent un treball tremendo, amb temes de, de serveis, d'incloure caixers, de... Antes ho parlàvem, el per què no, i això ho estem estudiant ja, el per què no subvencionar els bars dels pobles menuts, perquè és el bar que... és un servei essencial, quasi que a l'altura d'altres serveis que... basis no, no. urbanístics per no, no. a fixar el poble. Eh, no, eh, a veure, una escola és important, i el bar està al mateix nivell, des del meu punt de vista, perquè si el centre neuràlgic del poble, que són aquests dos centres, desapareixen, no tot moviment. és important. És veritat que ahir la, la, la Generalitat Valenciana, mitjançant la Conselleria d'Educació, ha fet esforços tremendos per a, per a que no se tancara ningú escola. I en la província de Castelló, en aquests últims anys, no s'ha tancat ninguna escola. Al contrari, escoles lugar, que estan a res. punt de, de, de tancar-se o que estaven tancades s'han pogut obrir amb, amb, amb el pla que, que ha portat a setze famílies a, a, a pobles que estaven en risc de, de despoblament. Vull dir que, que coses ahir s'està fent, però és veritat que, que no és senzill, eh? perquè no ens podem... el canvi climàtic no és una excusa. El canvi climàtic és el paraigües, o millor dit, és la tabla que ens fa eh, patir l'equilibri en la gestió forestal. Eh, Rafa, eh, se me anat ara del cap. Vale. Les, eh, Rodalies, la gent se queixa, la província de Castelló, se queixa de no complir horaris. Nosaltres allò ho tenim. I portem plàstres. retrasos. I, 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 I la mesura esta del bono gratis està fenomenal, però això no soluciona el problema. Això fa més accessible el servei de transport públic, a, sobretot als joves, però a qualsevol tipus de persona que, que a lo millor no, no, no podia plantejar-se utilitzar el transport públic, perquè al final els diners n'hi ha que gastar-los en el que, en lo que ho pot. I és una mesura que és increïble per a poder fomentar el transport públic. Però és veritat que això ha d'anar acompanyat d'unes millores en els serveis que actualment la Generalitat valenciana no té la capacitat de, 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 de millorar. Per què? Perquè és competència de l'Estat. Nosaltres allà ho tenim claríssim. Sí, sí, però allà la part reivindicativa no, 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 de... Uh... No, no, però és que nosaltres ho hem dit, eh? I ja ho vam portar en el programa de 2019 i ho tornarem a portar en el programa de 2023. El Partit Socialista del País Valencià aboga per una transferència de les competències de les rodalies a la comunitat autònoma, acompanyada, evidentment, de recursos econòmics necessaris per a gestionar-lo, i nosaltres, que coneixem millor el territori, perquè estem a peu de, de, de municipi reorganitzar. parlant, reorganitzar i poder, a més, ampliar, no únicament eh, la freqüència i la capacitat dels, del, dels, dels serveis que ja n'hi ha, sinó ampliar-los. No és possible, jo tinc família en Penyíscola, la meva neboda li sigui millor anar-se'n a estudiar a Catalunya que vindre a Castelló o a València perquè el transport públic era és que, és un, insuficient. I això és un dels principals problemes que pateix el món rural en aquesta província. D'ahir a Castelló no se pot tardar set hores. Ahir ha un altre pla que a mi m'agrada molt, que és el fet de, en una idea molt general, ho dic perquè després això n'hi ha coses, però no pot haver ni un nucli poblacional, per menut que siga, que estigui a menys de 30 minuts de connexió amb una de les vies que es consideren d'alta capacitat, amb una CV10, una APSAT i demés. I això no es fa creant noves carreteres, això es fa fent tercers carrils, fent, eh, eliminant corbes, fent els trajectes molt més amables, com per exemple ha passat en el port de Querol. Perquè això, a més del de el temps que se reduís En ese. Me mejora la, la seguridad y cambia el chip totalmente, para el que usted que utilizar. Ni una cosa muy curiosa en el tema del Pon de Querol: que esta Pascua pasada, eh, el empresaris de la hostelería de Peñíscola, de Vinaroz y Benicarlos, que, que han tingut mes aragonesos y mes básquet may en Pascua. Y siempre les preguntan: y, y, ¿por qué os habéis decidido a venir aquí? Y siempre en día, porque nos enteramos que habían cambiado las curvas una vez pasadas Morella, i per a nosaltres és molt més còdol venir a l'hora. I això combina també, una cosa són les infraestructures i una altra cosa és què passa per on de les infraestructures. Transport de demanda, essencial. Transport de demanda per a que qualsevol veí de qualsevol municipi sàpiga que tindrà un autobús menut o gran o un taxi que el portarà a un centre de referència. Mira, Rafa, jo sempre dic el mateix. Els millors prescriptors que tenim de la província de Castelló són els mateixos habitants. Si resulta que les administracions públiques no ens ensenyen què és el que està passant en tot el territori, no podrem prescriure, no podrem promocionar qualsevol racó de la província o les millores que se fan. Perquè tenim, jo crec que part de l'obligació, i aquesta ja és una reivindicació que fa el fet, el tens que fer tu, és que tenim que creuremos que tenim una província espectacular, la segon més muntanyosa de tota Espanya, i que necessitem creure-nos. I per això l'administració juga un paper important. Perquè nosaltres prescriurem la nostra província. Nosaltres no podem competir ni en València ni en Alacant en quant al turisme. De què manera anem a competir? O sigui, uei, som els tercers en la cua en la, en la comunitat valenciana. Bé, bueno, no anem a competir, però sí que podem oferir una oferta complementària. Jo crec que el turisme que agafa València o la província de València o el turisme que agafa Alacant i sa costa, anem a dir, molt més eh, densa, no és el turisme que encaixa amb l'oferta que tenim a Castelló. Jo crec que a Castelló tenim un turisme més de, anem a dir, si me permets l'expressió, que és una expressió turística, de, de boutique. Tenim les coves de San Josep a, a Baiduxo, tenemos Morella, tenemos Peñíscola, tenemos eh, el Pla del Arc, a una campaña que han sido tremenda de Slow Life, de, de Gaudir de la vida, tenemos una gastronomía espectacular. Y ahí yo creo que, que si miremos el Sultis 8 Times, del gobierno del Botani, del gobierno de Puig han criticado muchas cosas, pero ni no a un punto en el que tan el sector público como el privado, toches con los políticos, han dicho que están. d'acord amb la política turística que ha fet Francesc Colomer. I és d'ací de Castelló, vull dir que això també tenim que alegrar-nos una miqueta. I me pare... a mi n'hi ha una cosa que m'encanta de, de, de la gestió de Francesc, que és ese bono viatge. Ese bono viatge que ha servit per a que els valencians coneguem, reconeguem el que tenim a la comunitat valenciana. Sí, però... I això ha servit tant per a generar activitat econòmica, perquè estem parlant d'un milió de pernoctacions en tota la comunitat, però ha servit sobretot per a con lo que tu dius conèixer el territori. Sí, però, Rafa, Què és el que que fer? Però si Ahí... jo me'n vaig al castell una... del Papa Luna a Borelo, a mi no me venen la entrada pa vore, eh, pa vore. No me promocionen les grutes de Sant Josep, ni me promocionen el Pla de l'Arc per a vore les pintures rupestres. No, no ho tenim. És a dir, per què tenim que perdre aquest turisme que ve al Papa Luna de Penyíscola i no el podem portar a l'interior? Que... És veritat que n'hi ha, que... Hi ha que una... fomentar la política mira. de treballar conjuntament en els punts neuràlgics que tenim en tota la província. Perquè si tots mos venen només a les grutes i, i, a, i a Penyíscola, i no els diem ahir mira. que teniu que... Ei, podeu anar a l'interior, que mira el que tenim. Hem d'aprofitar sinergies i és veritat que ahir ens falta un salt a lo millor de solidaritat entre, entre municipis, entén el que vull dir. Mira, i, i, i me vas a permetre que parli de, de mi llibre... De... Que he venit a hablar de mi llibre. De, de, de hasta fa un mes. No, no, però de mi llibre hasta fa un mes. Eh, El propéronse de Mach, al edificio Moruno de, del Por de Castelló, se tendrá una exposición del MACBA, del Museo de Arte Contemporáneo de Villa mm. Y yo tenía mucho de interés en que se hiciera esa exposición, pero una sencilla rara, porque es turistes la chen ve a visitar Perinersia la costa. Y yo volía que tingenen allí un pon de dir, hey, a 20 minutos en coche, tengo un Museo de Arte Contemporáneo que es de categoría, pero no tiene una, paraula, una otra paraula y además... de conèixer i ser museu coneguen un municipi com és Vilafamés, que és un altre museu en si mateix. I d'aquesta manera anem a veure de quina manera podem anar connectant amb altres centres de turisme que siguen eh, atractius. També tinc una cosa, mal, mal, mal no ho estarem fent quan en l'interior de la província de Castelló eh la de de places hoteleres va estar al 90% en Setmana Santa. Què hem de millorar? Per supòs, a, a mi el triu no m'agrada, però ni ha que ficar en valor tan bé Però el que es la té, província eh? de Castelló, eh la gent que ve de Catalunya, aragonesos i valencians és històrica. És històrica. Que vinguen més, sí, però necessitem als que venen de comunitats, que venen a la costa vend-los a l'interior. Jo és que sí, això sí, és sí, sí, sí. una de les meves reivindicacions més importants que tenim, però en definitiva, eh, necessitem fer una província... Un pack, tu compres. Yes. Un pack. Vale, estic d'acord. O sigui, jo ara te pregunto, però després te reivindicaré... No, però perquè... és es que a més, n'hi ha que pensar, quan nosaltres viatgem fora, no ens preocupem de en quin municipi està el que volem visitar ens preocupem de dir, ara aniré a veure tal castell, ara tal museu, sí, però, ara tal tal. Però... Entonces, nosaltres hem de fer i ser mateix pac per a vendre que la província de Castelló no és solo sol i playa, que està molt bé. I no és solo el castelló de Papaluna. Que està molt bé. No és no no solo Morella. Brutes, no, solo... Morella... no, no, una cosa eh? tremenda. Vale, pues me encanta. Eh... Vols dir algo? Ja, te dice, ya, perquè ya no sé en quant, en quant de temps estem. És es que me tindríeu que estar avisant, eh? Cada cinc minuts dient-me... Se nota porque... que mos enrotllem massa. Claro, no, podríem estar així dos hores. Esta és la teua càmera, Rafa? Entonces, això és es la teua càmera. Es eh, te dice que els comentes als nostres espectadors i electors que dipositaran el 28 de maig el seu vot eh, i depèn del que digau. Bueno, eh, en primer lloc, eh, dius que per a mi és... Es una enorme responsabilitat, però també un enorme plaer i un repte apassionant el poder defensar els interessos dels més de 590.000 castellonens i castellonenques a les Corts Valencianes i, i també, per què no, al, al govern valencià. El proper 28 de maig ens juguem mirar enrere o tornar endavant, eh, tornar a unes xifres de paro que en resten en que voren les que tenen actualment. Actualment tenim un 32% menys d'atur que teníem l'any 2015. Estem jugant-nos parlar d'edificar i de dignificar Les Aules Educativas o de Ciexa, estén parlant como parla antes, del pla Vivín o de Cotino, y estén parlant de que el proyecto de Chimopuch es el mejor proyecto para esta provincia, ya que entre altres cosas también, y con SOC matemático me permetreu que acabe en una dada, en triplicar las inversiones a la provincia de Castelló en tan sols 8 años. Ja està, doncs pues, eh, anem a acabar el programa fent-nos un, un selfie que, a veure, jo soc... Vols que jo? jo? soc amb eh? Que jo? jo? no me veig perquè m'ha llevat les ulleres. Claro però, sí? Però tens que girar, eh, entonces, claro. tens que girar no, ahí. No passa res. Vale. Mira. Una, ahí, Dos, ahí. Dos i tres. Una maravilla. Rafa, gràcies. Moltíssimes gràcies, un plaer, com sempre. I a recórrer la província, a patejar la província, perquè la clau la clau està patejant la província i coneixem pam a pam quines són les necessitats, quines són les reivindicacions i què és el que necessita aquesta província. Si me permets, vaig acabar, igual que en el en últim minut, amb una dada. Eh, se demostren fets que n'hi ha que patejar la província, que n'hi ha que conèixer la província. Jo en els últims 20 dies porto més de 3.000 quilòmetres eh no patexam-me perquè si no no estaria Matemàtic, més de 3.000 km eh anant de indret a indret de la província, però no per a fer-me una foto, sinó per a escoltar quins són els problemes de cada un d'aquests municipis, els problemes de Castell de Cabres, de Morella, de L Udiente, de Risalves, de, de Onda, de Begís, de Teresa o de Viver. I en això estem i, i estic emocionat de poder lluitar perquè aquesta província sigui un lloc millor on viure i també on treballar. Gràcies, Rafa. Amone.